Hola, bon dia. Doncs sí, com heu dit, els danys en el Baix Empordà, així fent càlculs grossos, se situen més o menys en els 18 milions d'euros, dels quals 1,5 milions són aquí, a Sant Antoni de Calonge. Ahir hi va haver Consell d'Alcaldes dels 36 municipis del Baix Empordà, amb la consellera Teresa Jordà i el president de la Diputació, Miquel Noguer, on es va fer doncs, inventari. Cada ajuntament doncs, va poder dir les seves demandes i des de la Generalitat van anunciar un decret de mesures de postemergència que s'hauria d'aplicar ja, molt pendent del que passarà també avui a les 12 amb la compareixença de Quim Torra. Però en principi aquest decret de mesures de postemergència no depèn d'aquesta aprovació de pressupostos, segons ens va comentar la consellera Teresa Jordà. Centrats aquí, a Sant Antoni, com podeu veure darrere meu, hi ha un esvoranc molt gros. Aquesta potser és la cara més visible del temporal Glòria aquí a Sant Antoni, però hi ha altres desperfectes. Tenim amb nosaltres l'alcalde de Calonge i Sant Antoni, Miquel Belllloc, bon dia. Bon dia. Aquest és potser la més visible, no?, de les conseqüències del temporal Glòries, però n'hi ha d'altre. Espainador, les platges sense sorra, els dos espigons, un total un 1,5 milions d'euros. Podríem seguir la llista. Les esculleres, a part dels espigons, les mateixes esculleres del passeig, ses monestri, la llista és llarga. El milió i mig t'has quedat un pèl curt, serien 1.543.000 euros, comptant justament, com tu has dit, a l'espainador. I sí, tenim una afectació dura, ha sigut dura aquesta afectació que ens ha tocat al nostre municipi. Ahir va haver Consell d'Alcaldes en què la Generalitat doncs, va explicar i la Diputació doncs, les mesures que prenien, però clar, en el cas dels municipis de primera línia de costa, també hi ha un altre actor qui juga, que és l'Estat, en aquest cas. Sí, aquest va ser un dels petits detalls que vam comentar ahir. Per suposat, ahir també va ser un dia per parlar amb els diferents agents implicats en casos d'emergència. En aquest cas, per part dels alcaldes els van felicitar perquè la gestió que es va fer de l'emergència per part de Generalitat i Diputació i Consell comarcal va ser molt bona. La veritat és que els comunicats van ser molt ràpids, van ser molt explícits, ens van ajudar molt a prendre les decisions, però al mateix temps jo i també, no només jo, sinó altres ajuntaments afectats de primera línia, també vam demanar que en aquesta reunió hagués també estat indicat que hi fos Costes. En aquest cas, Costes es va excusar amb el sentit de que ells encara estaven fent tota la seva valoració, i que a partir d'aquesta setmana, la setmana que ve, ens començarem a reunir cada ajuntament amb la subdelegació del govern per començar a veure com comencen a prendre totes aquestes mesures. Avui mateix també, després del Consell de Ministres, també es va prendre també la decisió de que començaran a pagar aquests 71 milions d'euros que afecten a tot el litoral, tant català com valencià, i varen comentar que es començarien a pagar en 4 mesos. Clar, nosaltres, que es comenci a pagar o no es comenci a pagar el més ràpid sí que és important per nosaltres, però el que nosaltres necessitem és que es comencin a fer les actuacions que toquen per fer els arranjaments que calguin. La nostra idea és que, lògicament, totes aquestes afectacions són de Costes, els han de fer Costes, però que si el temps que tardin en fer-ho ha de ser massa prolongat, en tot cas que ens deixin actuar nosaltres, en aquest cas al municipi, i després, en tot cas, ja els cèntims ja arribaran, però nosaltres les actuacions s'han de fer ja. No tenim una Setmana Santa 2 mesos i mig vista, i clar, nosaltres 4 mesos, com pots suposar, ens estem parlant d'en ple estiu, no té sentit. Perquè us feu una idea del que va generar el temporal, els treballadors que estaven aquí netejant la sorra ens han dit que porten 5 dies retirant sorra del que és aquest passeig. En aquest més de milió i mig, més enllà d'aquestes actuacions, no estan quantificades els danys
que poguessin tenir els comerços privats, no? Restaurants, els locals comercials, que també els hi va entrar sorra, els hi va entrar aigua, tot això, diguéssim, que va parir. Va haver molta afectació en aquest sentit? A veure, en zones concretes del municipi sí, en aquest mateix espai on estem ara, que hi ha diversos restaurants, l'afectació va ser alta, perquè no només va ser el problema de que pugés sorra i pugés aigua de mar, sinó que els embornals d'aquesta sorra i aquesta aigua de mar quedaven obturats i, per tant, hi havia una acumulació d'aigua que va entrar en diversos dels locals. I després, com tu has dit, també s'ha de valorar l'afectació que ha tingut en els diferents comerços que hagin pogut estar afectats. Doncs aquestes valoracions que ahir la consellera ja va advertir són valoracions provisionals, perquè a mesura que vagi avançant el temps potser, doncs, ja ens va advertir que aquests costos podrien anar a l'alça.